El Departament d'Educació de l'Ajuntament de Gandia és un departament que atén a 22 centres educatius. Tots aquests centres educatius entren en el programa d'assentisme escolar que tractem des del Departament d'Educació. I també treballem en 7 escoletes municipals de 0 a 3 anys. I hi ha una sinergia, sobretot en els centres educatius, en el Departament de Serveis Socials, que ens aporta un gran suport, en Sanitat, Hospitals i USMIA, i en la policia local, sobretot en la figura de l'agent tutor. Nosaltres el que fem és que treballem en els 22 centres educatius, ells detecten l'assentisme dels alumnes i són els que passen al Departament d'Educació en qui sí que ells volen que nosaltres fem intervenció. Perquè l'assentisme és la cima de tot. Quan tu comences a tocar o a rascar, veus que darrere n'hi ha una desprotecció familiar, un maltractament, un assetjament escolar, pots trobar-te moltes coses. Després, des del departament, treballem en les famílies i a partir d'ahí avaluem, vegem les necessitats que presenten tant les famílies com els xiquets, els alumnes, que és molt important, i derivem a recursos que tenim al nostre abast. L'assentisme és molt diferent sempre en primària o en secundària. L'educació obligatòria que nosaltres tractem en assentisme és de 6 a 16 anys i quan van a primària, de normal, l'obligació recau més sobre els pares, perquè són ells els que han de portar els xiquets, que són menors, però en secundària moltes vegades els pares són els que es sorprenen de veure que el seu fill o la seva filla no ha acudit a l'escola, perquè ja els xiquets són més majors i ja no tenen aquest control tan directe en els xiquets. Nosaltres, com a treballadores i treballadors socials, el que fem és desenvolupar les habilitats socials, emocionals i cognitives en els xiquets i les xiquetes de centres educatius. I també tenim un paper fonamental i clau que és dotar-los de ferramentes per a superar aquestes barreres.